esteu? Jo estic molt contenta perquè m'han demanat que aquí al Conte Combel us comenci a explicar, us comenci a llegir les aventures d'en Pinotxo, història d'un titella. El primer que vaig pensar per això va ser, segur que els nens em diuen el Pinotxo una altra vegada, però si el coneixem, en sabem la història, fins i tot hem vist una pel·lícula. Sí, d'acord, potser sabeu algunes coses del Pinotxo, però no sabeu la història de veritat del Pinotxo. No sabeu què li va passar del tot. Per què? Perquè per saber-ho heu de llegir, o us han de llegir, com farem ara nosaltres, la història original, la que va escriure Carlo Collodi l'any 1881. 1881 vol dir que fa molts i molts i molts i molts anys que se la va inventar aquesta història, que primer l'anava publicant per fascicles, l'anava publicant de poc a poc. I direu, i si fa tants anys, si és tan antiga, per què ens ha d'interessar? Doncs perquè és un llibre que no ha deixat d'agradar durant tots aquests anys a tots els nens que l'han anat llegint, perquè és un llibre que és molt divertit a vegades també és una mica inquietant, arriba a fer una mica de por, però no us espanteu perquè és una por que val la pena, fa pensar moltes coses i a més després sempre tornes a riure. Aquest llibre el podrem llegir en català gràcies a l'Anna Casasses, que ha estat la traductora. Una traductora el que fa és conèixer molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé una llengua que per nosaltres és estrangera, que en aquest cas és l'italià, perquè Carlo Collodi era italià, i la passa a la llengua que coneixem, que també la va conèixer molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. I l'Anna Casasses les coneix molt bé totes dues i a més tradueix molt bé. A més, en aquesta obra que us proposem, hi ha unes il·lustracions fantàstiques del Pep Montserrat. Ell és un il·lustrador molt bo que el que ha fet és, després de llegir la història de Pinotxo, d'alguna manera dibuixar-lo, recrear-lo com ell se l'ha fet al cap. És molt possible que quan us l'acabem d'explicar, perquè jo començo avui però us l'anirem explicant, hi haurà diverses persones que aniran llegint capítols fins a arribar al final, quan acabem vosaltres tingueu una altra idea al cap del que és el Pinotxo. I això està molt bé també, perquè al final els llibres, una cosa que tenen és que són de cadascú. Jo ara el que us vull dir és, si creieu que aquesta història, que les aventures d'en Pinotxo no van amb vosaltres, que no us interessen, marxeu. O sigui, desconnecteu ara ja. Per què? Perquè estic a punt de començar. I un cop comenci, no podreu parar. Per què? Doncs perquè veieu quin inici té aquesta història. Capítol 1. Com va ser que Mestre Cirera, fuster, va trobar un tros de fusta que reia i plorava com una criatura. Una vegada hi havia un rei, diran de seguida els meus petits lectors. No, nens, us heu equivocat. Una vegada hi havia un tros de fusta. No pas de fusta bona, sinó un simple tió dels que a l'hivern es posen a les estufes i a les llars per fer foc i escalfar les cases. No sé com va anar, però el cas és que un bon dia aquell tros de fusta va anar a parar al taller d'un vell fuster que s'anomenava Mestre Antonio, però que tothom coneixia amb el nom de Mestre Cirera per com tenia la punta del nas, sempre lluent i morada com una cirera madura. Quan Mestre Cirera va veure aquell tros de fusta, es va posar molt content. Es va fregar les mans d'alegria i va dir a mitja veu: aquest tros de fusta ha arribat just al punt, m'anirà bé per fer una pota de taula. Dit i fet, va agafar la destral ben esmolada per començar a treure-li l'escorça i desbastar-lo, però quan va estar a punt de clavar el primer cop de destral, es va quedar amb el braç en l'aire perquè va sentir una veueta prima, prima, que li demanava: no em piquis gaire fort. Imagineu-vos com es va quedar el bon vell Mestre Cirera. Va girar els ulls desconcertats per tota l'estança a veure d'on caram podia haver sortit aquella veueta. Però no hi va veure ningú. Va mirar sota el banc. Ningú. Va mirar dins d'un armari que estava sempre tancat. Ningú. Va mirar el cova dels encenalls i les serradures. Ningú. Va obrir la porta del taller per donar un cop d'ull al carrer. Ningú. I doncs? D'acord, va dir aleshores rient i rascant-se la perruca. Mala de que havia imaginat jo aquesta veueta. Tornem a la feina. Va agafar la destral de nou i va deixar anar un bon cop sobre el tros de fusta.
M'has fet mal! Va cridar queixant-se la mateixa veu. Aquesta vegada, mestra Cirera va quedar de pedra, amb els ulls fora de les òrbites de l'ensurt, la boca ben oberta i la llengua penjant fins a la barbeta, com la carota d'una font. Així que va recuperar l'ús de la paraula, va començar a dir amb veu tremolosa i quequejant de por. Però d'on ha sortit aquesta veueta que ha dit «Ai, aquí no hi ha ni una ànima!» A veure si és aquest tros de fusta que ha après a plorar i a queixar-se com una criatura. No m'ho puc creure. Vet aquí el tros de fusta. És un tió per la llar, com qualsevol altre, i tirat al foc podria fer bullir una olla de fesols. I doncs? Potser s'hi ha amagat algú? Si algú s'hi ha amagat, pitjor per ell. Ara l'adreçaré. I tan bon punt ho va haver dit, va agafar el pobre tros de fusta amb totes dues mans i el va començar a rebotre sense pietat contra les parets. Després va parar l'orella per sentir si alguna veueta es queixava. Va esperar 2 minuts. I res. 5 minuts. I res. 10 minuts. I res. D'acord, va dir aleshores fent un esforç per riure i esbullant-se la perruca. Aquella veueta que deia ai, me la dec haver imaginat jo. Tornem a la feina. I com que se li havia ficat la por al cos, va mirar de cantar una mica per donar-se ànims. En això, havia deixat la destral i havia agafat el ribot per ribotar i polir el tros de fusta. Però mentre el ribotava amunt i avall, va sentir la mateixa veueta d'abans, que li deia rient: «Pare, em fas pessigolles a la panxa!» Aquesta vegada, el pobre mestre Cirera va caure fulminat. Quan va tornar a obrir els ulls, es va trobar assegut a terra. Tenia la cara trasmudada i fins i tot la punta del nas, en comptes de morada com gairebé sempre, se li havia posat blavenca de tanta por.